Hola, bona vesprada. Com deien els nostres avantpassats, quan la ignorància parla i critica, el coneixement i la intel·ligència callen i s'allunyen. Però què s'amaga darrere aquesta afirmació? Com ens afecta a nivell local? D'esta i altres coses vull que parlem en el vídeo d'avui. Sí que deixaré informació al vídeo d'alguns enllaços per a que puguem veure quina és la teoria que s'amaga darrere d'aquesta afirmació. Però avui ens centrarem en com ens afecta a nivell local. Comencem. Bé, doncs com havíem dit en la introducció, quasi sempre qui es manté en silenci front a la crítica, l'enveja, la provocació o l'insult ja no és per manca d'arguments ni valentia. El que ocorre és que quan la ignorància parla i sobretot critica, la intel·ligència i el coneixement normalment callen i s'allunyen. Com havíem dit, vull centrar-me en el que és a nivell local i aquest fet pren especial rellevància en el que són les xarxes socials, on qualsevol persona pot opinar. Quan es formen grups de comunitats d'usuaris, que són els grups d'amics, els grups de pares i mares, els grups veïnals, els grups d'antics alumnes, i en major mesura el que són els grups que conformen gran part de la població del poble, és on podem veure les animalades més grans que són soltades sense cap mena de pudor ni contrast previ. Quan algú que sí que té coneixements sobre aquest tema, ja siga perquè ho coneix de primera mà o perquè es remiteix a experts o perquè remiteix a informació que sí que és més verídica, aquesta persona que ha fet l'afirmació, junt d'entrar a debatre si és cert o no o contrastar-la, se ho agafa com una crítica o un atac personal i pot entrar a l'insult o l'amenaça. Segur que quasi tots coneguem gent així. Aleshores, si ens fiquem en la pell d'aquestes persones, prefereixen afirmar informació com a certa i defendre aquesta postura fins al final abans que dedicar energia i esforç en contrastar aquesta informació. Per què? Perquè la ignorància no vol cap tipus de canvi. La ignorància està còmoda on està. El contrastar la informació, el tindre coneixement i el guanyar en intel·ligència requereix esforç i requereix energia. I la ignorància no està per la llavor. El que veiem davant les situacions anteriors és que el coneixement acaba per ignorar aquests comentaris, allunyar-se i no entrar a debatre-los. També el que solem veure a sovint és que aquestes afirmacions solen estar mal escrites, ja no solament a lo millor per no saber, sinó de vegades de forma intencionada. Si algú trau este fet a la llum, el culpabilitzen i sempre amb l'excusa de que ells no han pogut estudiar i eixa persona sí. Quan aquesta persona es diu que encara estan a temps, que encara poden canviar o encara poden estudiar o poden agafar un diccionari o simplement abans de ficar-ho públic al millor passar per un corrector, aquestes persones, lluny d'acceptar-ho, el que fan és entrar a l'insult o simplement desviar el tema. Perquè, com hem dit, la ignorància no necessita del canvi. El canvi requereix energia i esforç. És més fàcil sempre criticar el que sap i menysprear-lo per tal de sentir-se superior a aquesta persona que, en canvi, intentar aprendre o intentar millorar. Perquè, com hem dit, és més fàcil quedar-se al lloc que intentar canviar. A més de tot el que hem dit, la ignorància és atrevida i, a més, està còmoda on està. També tots coneguem l'efecte cunyat, on qualsevol sap més que un expert i segur que si estiguera en la posició d'aquest expert ho faria millor. Quan la ignorància enveja, insulta i critica, el coneixement calla i s'allunya, perquè la malaltia de l'ignorant és ignorar la seva pròpia ignorància. Tots sabem que finalment hi ha discussions que no valen la pena, que hi ha persones que no entren a raons, que no escolten i també hi ha persones d'esquemes mentals tan primitius que no n'hi ha lloc on capiguen les explicacions. I finalment és millor callar i allunyar-se. Però ara bé,
cal recordar que la ignorància és la llavor de la intolerància. Aquella intolerància que no entén de comprensió, no entén de diferències, no entén d'empatia i no entén de sensibilitat. Eixa que no li agrada ficar-se al lloc de l'altre i el que sí que li agrada és emetre opinions carregades d'odi i despreci. Què passaria en aquests casos? Hauria la intel·ligència i el coneixement entrar? Estarien obligats a reaccionar davant d'aquestes situacions? Cal recordar que estem parlant d'esta intolerància a nivell local i de vegades cal abandonar el silenci, alçar la veu i defendre de forma assertiva i segura els límits que no es poden travessar. Cada vegada aquests límits s'estan travessant més a sovint i cal reaccionar ja. Cal reaccionar davant dels següents grups que vaig anomenar ara. Cal reaccionar davant dels manipuladors, perquè quan la veu de la ignorància creua la fina línia entre el respecte i el menyspreu, hi ha que actuar. Mai hi ha que permetre que un manipulador prenga el control. Per tant, hi ha que tallar el més aviat possible els seus comentaris, els seus desprecis i la seva ironia malintencionada. Hi ha que deixar clar que no pot dirigir-se mai cap a nosaltres ni cap a altra persona en termes insultants, i menys si és amb informació no contrastada. Altre grup que es podríem trobar seria el dels maltractadors. Quan el maltractador creua la línia sentint-se orgullós d'haver doblegat a algú amb violència, ja siga verbal o física, o inclús presumint que el seu fill o algun familiar o conegut ha doblegat a algú d'algun col·lectiu o pensament determinat, hi ha que actuar, hi ha que denunciar i no podem quedar-nos indiferents. I finalment ens trobem en el perfil de l'assetjador. Altre tipus de perfil que predomina en els grups i que busquen humiliar tant en públic com en privat, per sentir-se superiors i suplir aquesta inseguretat, aquest complex d'inferioritat, perquè sí, un assetjador normalment té complex d'inferioritat. A l'assetjador no se li va guanyar entrant al seu xoc, no poden combatre-la amb violència. El que més li pot molestar és la indiferència. No rebre cap resposta nostra li resta poder sobre nosaltres. Li deixarem ben clar el que pensem, ho farem de forma assertiva i directa una sola vegada i després l'únic que obtindrà de nosaltres és la indiferència. Cal recordar que aquesta reacció estem parlant en l'àmbit dels adults. Evidentment, si estem en l'àmbit escolar, actuaríem d'una altra manera. Bé, finalment, agrair-vos haver vist el vídeo. Sí que deixaré més informació, alguns enllaços que poden donar-vos més informació del per què moltes persones actuen d'aquestes maneres, informació sobre els tipus de perfil que es poden trobar als grups. Avui he volgut fer un poc un resum d'aquestes situacions i també imagina que quan estigui el vídeo ja estarà fet, estarà en el blog, que també vos passaré l'enllaç per tindre informació de forma escrita. I sobretot recordar-vos això, que per desgràcia moltes vegades la ignorància és sinònim d'intolerància i no podem permetre-la en moltes situacions. No he volgut entrar a casos concrets. Recordeu que no estem parlant a nivell global, estem parlant a nivell local, quan algú fa alguna afirmació sobre una altra persona o sobre nosaltres, que ho fa amb falta d'informació o inclús opina sobre algun tema que pot ser a la llarga perjudicial o de saltar-se les normes. I aquestes persones, doncs, finalment, moltes vegades, si nosaltres tenim més coneixement sobre aquest tema o simplement podem remetre-lo a gent que sí que té informació, hem d'actuar. I si ja hi ha un cas d'intolerància o de maltracte o d'assetjament, també tenim que actuar, ja siga sobre nosaltres o sobre una altra persona. El que no podem fer és, si alguna persona en un grup se fica a fer gràcies o a presumir d'haver maltractat a una altra persona, encara que no ens toque directament, si aquesta persona no està per defendre's o sí que veiem un acte que ens resulta injust o intolerant o inclús un tema que és molt actual, que es filtra alguna imatge que no és adequada, que li han fet a una altra persona o inclús imatges de contingut que rossa la legalitat i nosaltres som testics d'aquesta informació, no podem quedar-nos indiferents. Hem de reaccionar. Per això he dit en el vídeo que la intel·ligència i el coneixement
ha arribat un punt que no poden callar i allunyar-se. Ha arribat un punt que en determinades situacions hi ha que actuar.